La recerca del col·leccionista. El 1981, Salvador Miquel va ser promotor i organitzador de la trobada de col·leccionistes a Rajola Catalana Vallromanes, a fi de facilitar l'intercanvi de peces entre col·leccionistes i particulars. A Vallromanes va obrir al públic la seva col·lecció per primera vegada. Aquesta iniciativa va obrir el camí a altres col·leccions particulars de rajola de mostra. Es va consolidar un grup de col·leccionistes i estudiosos a l'entorn de l'Associació Catalana de Ceràmica Decorada i Terrissa, encara avui en actiu amb el nom de l'Associació Catalana de Ceràmica. Salvador Miquel estimava la rajola de mostra i en preservava la memòria. Considerava que era l'expressió i el patrimoni d'un poble. Aquesta passió el va portar a iniciar un camí de recerca i investigació exhaustiva. Va crear un mètode de treball que consistia en dibuixar a mà tots els models de les rajoles que tenia i d'altres procedents de col·leccionistes i museus. La seva feina es va plasmar en la publicació del primer inventari de rajola de mostra catalana, un catàleg bàsic de recuperació d'aquest tipus de peces tan habituals en el nostre passat preindustrial.